La música contemporània, per tant, és la conseqüència doncs, de totes aquelles músiques que venen doncs, imagina't, des del Renaixement i que han anat evolucionant l'instrument, han anat evolucionant l'orquestra, han anat evolucionant tots els llenguatges harmònics, els llenguatges rítmics. A mediados del siglo XIX se ha inventado nueva técnica y el nombre de esta nueva flauta es de Böhm. Desde entonces las flautas son de metal, se puede también tocar una flauta de madera, pero el mecanismo se llama Böhm. Se llama viento madera, pero es de metal. Benet Casablancas té un estil propi, té una personalitat pròpia i crea un univers sonor propi. Vol un coneixement molt, molt gran, però el músic actual està abastament preparat doncs, per entendre els ritmes més complexos, les harmonies més complexes, les tímbriques més complexes. És una obra clàssica contemporània, digamos, que està inventiva en escritura, pero rítmicamente es exigente y a nivel tesitura, y intervalos y dificultad, sí, pero entra en algo melódico. Suena toda la obra porque representa Lea en la orquesta. En la orquestación cada personaje tiene un instrumento que lo representa, es un poco leitmotiv. S'ha d'anar descobrint pacientment, i això és el que hem anat fent amb els assaigs. Veure, el músic ja està molt, molt acostumat, evidentment parlem un llenguatge universal i doncs hi ha una lectura que ja es dona amb una certa celeritat, però llavors entrar en el centre de l'obra, això és un treball pacient i que s'ha d'anar fent.